Naranja. Arroz. Ametlles i castanyes. Ous i avellanes. Bolets, pomes i peres. Banana i raïm. Carbassa i moniato. Colom i caqui. Voleu fer panellets? Sí! Doncs agafeu paper i llapis i preneu nota. Necessitem moniato, patates, sucre, ametlla mòlta i una miqueta de pera i llimona ratllada. Has barrejar els ingredients fins que quedi una massa que no s'enganxi als dits. Quan ja tenim la massa, fem boletes. Envolem les boletes per la clara d'ou i enganxem pinyons. Per acabar, pintem els panellets en rovell i ou i els posem al forn. Aviat voleu fer de coco, ametlla, cirera. Quina una aquesta castanyera, porta un mocador al cap i una camisa que li fa vida i una faldilla que li fa campana. Corre